La campanya de Sol d'enguany no ha estat tan bona com els altres anys, tema de que no ha hagut la producció que toca. Enguany hem fet 8.500 quilos, 8 tonelades i mitja, ja hem dit un 30% i hem fet 1.100 litres d'oli. Sant Marí, l'oliva va ser molt bona, tenim oli verge i esperem que l'any que ve hi hagi més producció. Enguany està en Magreta, però no només a nivell d'aquí, sinó a nivell de tot el xiquit. Però bueno, contents, una vegada més, ha estat uns 50 productors que han dit entre 60 i 250-300 quilos i ha anat ben així. Vàrem anar a Setafona, vàrem anar a Setafona, vàrem veure com funcionava, bueno, un poc més dins dinàmica de promoure aquesta iniciativa que ja fa de més 14 anys que duu l'Ajuntament de Son Servera. Així que molt contents, els millors de tots és que cuiden, milloren, sempre renoven les oliveres.